I aquí a la de Bau, a Sant Josep, s'han registrat 3 incendis en manco d'una hora. Sortosament, els bombers d'Eivissa han aconseguit sufocar totes les flames. El primer foc està declarat una parcel·la boscosa i 15 minuts més tard se n'avisava d'un segon a un carrer molt proper i d'un tercer a un contenidor del carrer de Cantàbria. Els bombers sospiten que qui els ha originat ha estat una persona que volia provocar un incendi forestal. La Guàrdia Civil se n'ha fet càrrec de la investigació.